simple, que va sense corda, va sense ningú, va sense res. És aquesta simplicitat que a mi m'encanta, per això m'agrada tant el búlgar i els solos. Quan un vas a l'escalada només amb els resultats, l'únic que fas és alimentar el teu propi ego. Lluís! Hòstia, guai, clar! Què passa? He escalar jo solo aquí una vida que em sí, sí, sí. Estàs loco, eh?